just a la sortida del poble, pel pont d'Espedregar. Veig que l'aigua comença a passar per damunt. Sé que és una inconsciència, ho sé, però m'aturo un moment i quedo mirant-ho. Sí, el poble fictici en aquesta obra és Sant Lluís, però per a molts de nosaltres és impossible deslligar aquest relat de la torrentada de Sant Llorenç. I és que aquell fet i les seves conseqüències van despertar la creativitat de la mallorquina Marta Barceló, que en poc temps va enllestir Zona Inundable. Per la conca d'un torrent, el torrent de les Dames. Jo vaig veure com tot el que va passar a través de la pantalla. Era com si jo vés allò i estigués passant a un altre país. Directament pel carrer Major. Són fets tan propers, tan delicats, tan sensibles, tan greus, tan traumàtics, que jo vaig necessitar una distància. Perquè a mi me situa en un pla que me dona una tranquil·litat que me permet escriure amb llibertat, sense estar fermada a les coses que realment varen passar. Quin nom se pot posar a aquesta esquerda que clivella el cos que ell xapa de dalt a baix? La realitat, però, és que hi va haver una torrentada. Hi va haver moltes víctimes, algunes mortals. També hi va haver un arxiu municipal ple de fang i por, molta por. El text està escrit com va passar realment per posar-nos a les víctimes de cara a cara amb sa mort i haver d'espavilar-se cadascú per treure les castanyes del foc perquè fins i tot qui vol morir, en aquell moment s'adona que el que vol és sa vida. Zona Inundable és una coproducció del Teatre Nacional de Catalunya, on es va estrenar el passat mes d'octubre amb el Teatre Principal de Palma, on es representarà el pròxim 28 de desembre. Dos dies després serà a l'Auditori de Sa Màniga i el 8 de gener al Teatre d'Artà. Jo he perdut els documents que em tornaven la memòria de la persona que més he estimat. No vull que al poble li passi el mateix. Deixi'm ajudar-los a recuperar l'arxiu.